Bé, i ha arribat el moment de l'últim premi. Un premi que mostra com uns serveis públics forts i compromesos amb la ciutadania poden salvar el poble. Quan fa 42 anys un grup de municipis van constituir la Mancomunitat, sens dubte no eren conscients del repte que tenien davant. Ara mateix, el conjunt d'ajuntaments que formen Alaquàs, Albal, Alcàsser, Aldaia, Alfafar, Benetússer, Beniparrell, Catarroja, Llocnou de la Corona, Manises, Massanassa, Mislata, Paiporta, Picanya, Picassent, Quart de Poblet, Sedaví, Silla, Torrent i Xirivella es troben davant el major dels desafiaments que han tingut mai en la seva història. Entre el fang i la tristor, entre la catàstrofe i el dol, la força de la Mancomunitat ha emergit com el gran servei públic que és. Acabem així el lliurament de premis amb el Premi a la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud. Rep el premi José Cabanes, alcalde de Sedaví i president de la Mancomunitat, i lliura el premi Vicent Garcés, president d'honor de l'Associació Mostravia del Mediterrani i president de la Fundació Assemblea de Ciutadans i Ciutadanes del Mediterrani. Bona vesprada, soc Josep Cabanes i em varen parir a l'Horta Sud. La meva família, ma mare de Sedaví i mon pare del Port de Catarroja. L'Horta Sud és, o era, la comarca més potent del País Valencià. Convivim en els 20 pobles que la formem, unes 500.000 persones, el que representa prop del 10% de la població de l'autonomia. Som una comarca amb origen agrícola que en el segle XX tingué una transformació cap a la industrialització. Tenim unes 12.300 empreses implantades en més de 70 polígons i uns 10.000 comerços als nostres pobles. A banda de 5.000 persones autònomes que treballen sense local. En els últims anys, l'Horta Sud ha experimentat una segona transformació al sector serveis. Representem el 10% del PIB autonòmic. També som una comarca capdavantera en programes municipals, polítiques socials i educatives i, com no, en programació cultural. Per posar alguns exemples, teníem una valuosa xarxa de museus, una potent xarxa d'auditoris, poliesportius, dotacions per a la infància, jovens, centres educatius. Hem avançat també en mobilitat sostenible amb més de 150 quilòmetres de carril bici. La nostra societat civil és també molt rica, amb més de 4.000 associacions implantades en els nostres pobles que representen totes les sensibilitats socials. Però el dia 29 d'octubre, una violenta dana va impactar de forma brutal sobre la nostra comarca, la més castigada en aquesta tragèdia, i es va deixar mort, fang, destrucció, tristesa, desolació, caos. La dana destruïa la nostra comarca com la coneixíem i dècades de treball, de modernització, de tots els sectors. Persones que han perdut la vida, cases arrasades, comerços desapareguts, empreses amb danys quantiosos, milers de vehicles perduts, equipaments, infraestructures públiques greument afectades. La llista és molt llarga. Els 20 ajuntaments de la comarca hem treballat sense descans des del minut zero en una crisi que ens ha superat en molts moments. Alcaldesses i alcaldes dels pobles més afectats acumulen hores de somni, cansament i d'esforç per tractar, primer de treure el fang a la ciutadania i els negocis i després ajudar a recuperar la seva vida, posant en marxa altra vegada les escoles i els serveis o assessorament a les famílies per a tramitar les ajudes. I tot això moltes vegades sense dependències municipals, perquè estan arrasades, sense vehicles municipals, perquè els hem perdut, sense ordinadors, perquè estan destruïts, o sense recursos humans suficients, perquè també tenim companys als ajuntaments que han perdut la vida. De forma paral·lela, els ajuntaments de municipis menys afectats també s'han volcat en aquesta crisi des del primer dia,
creant serveis logístics per a subministrar-nos a la resta, organitzant serveis mancomunats, ajudant-nos en moltes necessitats, amb la coordinació de la Mancomunitat de l'Horta Sud, perquè d'alguna o altra forma tot el món estem afectats. Persones de Mislata treballen en Sedaví, veïns i veïnes de Quart tenen família en Picanya, ciutadania de Manises té negocis en Catarroja i així un llarg, etc. No tenim hores per a tractar d'eixir d'una crisi que hem conegut de primera mà. En el meu cas, la meva família ha perdut casa, negoci, familiar, cotxes i amics. I com el meu, hi ha milers de casos que hem patit la tragèdia poble per poble. Per això, aquest premi l'entenem en la Mancomunitat com un reconeixement col·lectiu a tots els ajuntaments de la comarca, a la tasca que estem desenvolupant, i agraïm de tot cor un guardó que és un incentiu en el moment més dur de la nostra trajectòria. Som conscients del valor que tenim en la comarca, del potencial que tenen les nostres empreses, el talent que la nostra gent té. Som conscients també de l'ajuda que hem rebut del voluntariat de tot l'Estat, cossos de seguretat, especialitats i empreses i altres que han vingut a ajudar-nos. Tot això l'agraïm, però queda moltíssima feina per fer a l'Horta Sud. Necessitem un pla integral de reconstrucció comarcal, més enllà de les ajudes puntuals que comprenga tots els sectors afectats i en el qual han de participar totes les administracions públiques, des de la Unió Europea a la Diputació de València, parlar per l'Estat espanyol i la desapareguda Generalitat Valenciana. No sols es tracta de reconstruir infraestructures, necessitem un pla que revitalitzi tots els sectors econòmics i socials i que ens ajuda a tornar a ser en poc de temps la comarca capdavantera que havíem construït. Des de la Mancomunitat de l'Horta Sud reivindiquem eixe pla. No volem ser una comarca de 2 o 3 o 4 velocitats, volem ser la comarca de l'Horta Sud. Gràcies per nou pel premi, enhorabona a tota la resta de la gent premiada, bona nit.